Hem incorporat algunes millores en el sentit de, després, resultat d'aquesta avaluació, millorarem la informació per tal que els informadors estiguin no només a la platja de gossos, sinó també en els accessos, per indicar als usuaris de la platja de gossos quin és el circuit que han de seguir per arribar a aquesta platja. Incorporem també canvis en el mobiliari, atès que els usuaris ens han suggerit que hi ha algunes millores a fer. Incorporem un seguit de millores atesa a l'experiència. També vull dir-los que en general la recepció ha sigut bona,